Què et passa, Dima? No trobes a la teva nova Sí, Diana? la promesa. Ei, hola, Dima! Ei, per què esteu tan avorrits? No esteu contents de veure'm? Marúcia, mira! Uau, l'Eva ha tornat. Eva? Eva? És una broma, això? No entenc res. Diana, no facis cap tonteria. No deixis l'escola. No miris aquesta impostora. T'ajudarem a fer-la fora de l'escola. Noies, com em podeu ajudar? És tan descarada? No l'aguanto més. En Dima li va al darrere i els de la classe d'Euger se'n riuen de mi. No puc estudiar aquí mentre ella segueixi aquí. Diana, sempre es pot trobar una solució. Ens queixarem al director que ella ve a l'escola amb la cara pintada. Noies, ja ho sé, però no ho veieu? El director no li diu res mentre ella es comporta d'aquesta manera tan miserable. Diana, no ens deixis. No podem estar aquí sense tu. Establirà les seves regles. No, noies, ho he decidit. No estudiaré mai més en aquesta escola. Diana, potser pots canviar d'opinió. Si us plau, Diana. No, noies, no canviaré d'opinió. No vull patir més. Ja està, la Diana abandona. Ha deixat l'escola. Hem tingut una Diana, després dos i ara una. Esteu contents, d'Euger? Podeu estar contents si voleu. Deixo l'escola d'una vegada per totes. Diana, pensa-t'ho bé. No deixis l'escola, si us plau. L'escola no serà el mateix sense tu. No, noies, us he dit que marxo. Adeu. Adeu, Gigi. No et deixaré marxar. Gigi, vinga, va. Diana, canviaràs d'opinió? No, noies, deixeu-me marxar. Júlia, què hem de fer? Només quedem nosaltres. Els d'Euger no ens deixaran en pau. I el que és pitjor, el Dima va darrere la impostora. Els nois també estan raros. I doncs, què, Noah? La Lady Diana ha marxat. Escolteu-me, us en recordeu? Som les noies més guais de l'escola. Ara som els més guais i també la nova Diana. Sí, quina Diana nova? Som els amos aquí. I ja està. Gigi, marxem d'aquí. No puc seguir veient aquests d'Euger. Sí, Juli, la nostra escola serà terrible ara. Ja està, nois. Lady Diana no estudia a la nostra escola. Dima, per què ets tan feliç? No veus que la Diana està molt decebuda? No ha vingut ni a dir adeu. Dima, estic flipant amb tu. Primer vas rere de Diana, després de l'Eva i després del clon de la Diana. Nois, deixeu-me en pau. He decidit que el clon de la Diana és millor que la Diana. D'acord, Dima, és millor. Ja no parlarem més d'això i ja està. Júlia, Gigi, heu parlat amb la Diana perquè es quedi? Sí, ho hem intentat, però no ha servit de res. Ja estic fart del clon i de la classe d'Euger. Estic molt cansat d'ells. Pots estar ben content. Ja no veurem mai més la Lady Diana. Dima, si no fossis tan traïdor, potser la Diana s'hauria quedat a aquesta escola. Noies, que no em digueu res, que ja he decidit i em quedo amb la nova Diana. Deixeu-lo en pau perquè no cal dir-li res. No ho entendria. Mireu aquestes ànimes en pena. Ara que la Diana ha marxat, està tot més tranquil, eh? Vinga, Noah, farem una disco sense la Diana? S'han tornat uns insolents. Marxem d'aquí, ben lluny dels d'Euger. D'Euger, no sabeu on és la Diana? L'estic buscant però no la trobo. Què passa, Dima? No pots trobar la nova Diana? Sí, la promesa. Ei, hola, Dima! Ei, per què esteu tan avorrits? No esteu contents de veure'm? Marúcia, mira! Uau, l'Eva ha tornat. Eva? Eva? És una broma, això? No entenc res. Diana, on estaves? T'he estat buscant per tot arreu. Dima, quina pregunta més ximple. Estàvem ocupades. Diana, què vol dir hola, Diana? Que no em veus? Ei, Eva, com va? Ens estàs visitant avui? No, Dima, estudiaré aquí amb la Diana. Sí, ens hem unit per fer fora la Lady Diana d'aquesta escola. Des d'aquest moment, nosaltres... Què? S'han unit? Sembla que seran les ames aquí. Noies, no us preocupeu, sortiré amb l'Eva i tot sortirà bé. Art, no em facis riure, no et necessita. Sí, mira-la, ella és la guai. Ja ho veurem. Nois, no ho podem entendre tot. Primer aquest clon,
Després l'Eva torna. Això és horrible. No podrem aguantar les dues. Noies, la Diana no és aquí, llavors posarem les nostres normes. Dima, no són les teves normes, sinó les nostres. Ens hem de posar en contacte amb les noies. Sí, anem. M'heu trobat a faltar, Déu gent? Diana, em deixes portar-te la motxilla? Dima, no tinc una motxilla, és un bolso. Doncs dóna-m'ho igualment. No, Dima. Ei, Eva, ha estat dur això sense tu, Aquesta Diana, la que ha marxat avui, era tan insolent? Sí, vas marxar de l'escola i ella va dir: soc la nova líder jo. Tranquil·les, noies, no hi haurà Lady Diana mai més. Sí, aquesta vegada serem les guais de l'escola. Ei, noies, ja us en podeu oblidar. La meva amiga Eva i jo som les més guais. Sí, està clar, noies? Anem a la cantina. És hora de dinar. Et donaré el meu rotllet i el suc. Sí, jo també et donaré el meu. Diana, et donaré el meu dinar, també. No ho veus, Júlia? La Diana i l'Eva acaben d'arribar i els de la DUG estan al seu voltant. Sí, també volen ser guais. Què? Ara què fem? Art, no tenim opció. Hem de donar-los el nostre dinar, també. Bé, DUG, anem a la cantina. Vale, us admetem a la nostra colla. Diana, et porto la jaqueta? No, Dima, no em toquis. Art, què esperem? Vinga, anem. Sí, anem. Merda, Júlia, creus que també haurem de marxar de l'escola? Gigi, hem de fer alguna cosa. Si no, serà impossible estudiar aquí. Bé, penso donar-li aquests carmels a l'Eva i segur que s'enamorarà de mi. Ja ho tenim, noies. Som les més guais del col·le. No hi ha ningú més guai que nosaltres. Per què estàs seient? Vés a buscar-me el dinar. Va. I tant, Eva, ara te'l porto. Dima, porta'm el meu dinar també. I tant, Diana, també ho faré. I Anna, també els hi hem de donar el nostre dinar. Ai, sí, clar. Oh, gràcies, Dima. Eva, Diana, també us donem el nostre dinar. Teniu. Ah, perfecte, noies. Sóc jo o acabaré ben tipa de menjar? Diana, no et posaràs grassa perquè ets la més maca d'aquí. Eva, Diana, també us hem portat aquestes coses. Sí, ja ho diu. Nois, què feu aquí? Doneu-li això a la Gigi i a la Júlia. Tranquil, Dima? Nosaltres també volem ser amics de l'Eva i la Diana. Hola, Eva, això és per tu, d'acord? Com sabies que m'agraden els xupa-xups i els núvols? Fàcil, qui dirà que no en xupa-xups? Vale, gràcies. Gràcies, Eva. Noies, us deixo un moment. Art, què passa? Per què li dones els xupa-xups i el núvol a l'Eva? Vols ser especial? Però què vols dir? T'he dit que m'agradava l'Eva i sortiré amb ella. El que diguis, sortiràs amb ella. Però recorda, hem de fer el que sigui per ser les més guais d'aquí. I tant que ho seràs, Jana, perquè sortiré amb l'Eva i tothom ens tindrà por. Exacte, Art. Estic molt tipa. Jo també. El Dima és un traïdor. Dima, has traït a la Lady Diana per marxar amb aquesta impostora. Dima, què passa? Què diuen? Escolta'm, m'és igual el que pensin de mi aquests. Noies, us heu oblidat de qui són les caps aquí? Escolteu, caps, no ens manareu. No, no ho fareu. No heu entès que la Diana i la Eva són les més importants d'aquí? Art, la meva bossa. Què, Eva, anem? Eva! Merda, Marúcia, la nostra colla s'està desfent. L'Art estima l'Eva. Art, obre la porta! Obre, obre! Art, obre la porta i torna amb la bossa. No penso obrir la porta. Només li donaré la bossa a l'Eva. Què ha dit? Ha dit que la llançaria per la finestra. Però què dius? Ha dit que només li donaria a l'Eva. Nois, espereu. Li demanaré que obri la porta. Art, obre la porta. Obriré, però només pots entrar tu, Entraré a agafar la meva bossa. Quedeu-vos aquí. Encara no has entès qui mana aquí? Per què m'has agafat la bossa? Eva, m'agrades, no sé com dir-t'ho. De que estàs sentint coses? Eva, t'ho estic dient de veritat. Aquí tens la teva bossa. Art, no ets tan dolent després de tot. De veritat? Serem una parella? Espera, en Dima surt amb la Diana. Els nois de la 9A són uns perdedors? D'acord, Art. De veritat? Sí, esclar. Escolteu-me tots, l'Eva i jo som parella. Estic escoltant res? Això és genial, jo amb la Diana i l'Art amb l'Eva. Escolta, és una bona idea. Serem la parella més guai de l'escola. Jo també ho crec. Ho has escoltat, Kep? Ara ja pots dir a tota l'escola que estem junts. I també pots dir que la Diana i jo estem junts.
No entenc què és el que faig aquí. Què hi ha aquí? Li ha donat la bossa a l'Eva? Desitjaria que l'hagués tirat la bossa per la finestra i l'Eva hagués anat a buscar-la i no hagués No ho ha tornat. llançat per la finestra. Ara tenim 2 parelles a l'escola. 2 parelles? Quines parelles? Uau, de què parles? Escolteu-me bé, estic dient a tothom que en Dima i jo estem junts. Està clar? Doncs sí, ho som. I l'Eva i jo també. Sí. La nostra colla s'ha desfet. Marúcia, ja veig. Hem de fer que la Diana torni. Hem de fer el possible perquè torni. Podeu comptar amb mi. I amb mi també. Anem. Nois, si us plau, ajudeu-nos a fer que la Diana torni. Polses amunt i subscriviu-vos al canal. Farem el que puguem perquè la Diana torni a l'escola. Sí. Sí, xoca-la. Esteu contents, DUG? Ups. Esteu contents, DUG? Calma, noies. Lady Diana... Ups. Què hi ha aquí? L'Art li ha donat a l'Eva